M'està dient el secretari general que no han presentat la reconsideració. Esbroncada al Parlament de Catalunya durant el debat de la llei del referèndum. Diputats dels partits independentistes i de l'oposició han protagonitzat nombrosos retrets. La sessió plenària, que encara continua, s'ha paralitzat dues vegades durant hores per analitzar si es podia modificar l'ordre del dia i votar avui la polèmica llei. El d'avui al Parlament català és un ple històric i molt tens. Mentrestant, el govern central mou fitxa i celebrarà demà de matí un Consell de Ministres extraordinari per tramitar la presentació d'un recurs davant el Tribunal Constitucional contra la llei del referèndum. Avui, però, el president del govern ha ordenat a l'advocacia de l'Estat que es declarin nuls o sense efecte els acords presos del Parlament català. La Fiscalia també es querellarà contra els 5 membres de la mesa del Parlament autonòmic encapçalats per la seva presidenta, Carme Forcadell, i que han votat a favor del referèndum d'autodeterminació del pròxim dia 1 d'octubre. La vicepresidenta del govern, Soraya Sáenz de Santamaría, s'ha mostrat molt dura i ha equiparat els dirigents de les institucions catalanes amb règims autoritaris. El govern central compta amb el suport del PSOE i de Ciutadans. Imponer a toda costa una decisión contraria a la Constitución, contraria a la democracia, vulnerando derechos de los parlamentarios, vulnerando derechos de los ciudadanos, vulnerando el debate político, la posibilidad y la amplitud de hacer enmiendas y de conocer la opinión de las instituciones del autogobierno de Cataluña, demuestra que quienes están al frente de sus instituciones en el Parlament, pero también la Generalitat de Cataluña, se acercan más a los regímenes dictatoriales y autoritarios que a una democracia. Pisotear los derechos de estos representantes populares es pisotear los derechos de los ciudadanos, de todos los ciudadanos. Hoy se ha evidenciado que el procés plantea una ruptura con la legalidad que afecta a todas las instituciones del Estado, no solamente a las propias del Estado central, del Gobierno de España, sino también a las instituciones del autogobierno catalán. Lamento que Podemos se esté alineando con los separatistas. Lamento que Podemos haya votado a favor de la admisión a trámite de esta barbaridad que hoy incluso el secretario general de la Cámara no quiere publicar. Es decir, Podemos está apoyando en la mesa lo que ni siquiera el secretario general y los funcionarios están admitiendo en la Cámara catalana. Y le pido a Pablo Iglesias directamente, que es el jefe, el líder de ese partido, que obligue a sus diputados, que les llame la atención para que no se abstengan, para que no participen de este golpe a la democracia. Allò era una amenaça i un insult a tots els catalans que tenim tant de dret com els qui no volen participar-hi de voler decidir el nostre futur. És la resposta del president de la Generalitat a les paraules de la vicepresidenta del govern espanyol, Soraya Sáenz de Santamaría. Només un exemple del to que ha regit una sessió històrica al Parlament català. A les 7:30 de l'hora baixa ha començat de manera formal el debat sobre la llei del referèndum impulsada per Junts pel Sí i la CUP. Durant les 8 hores anteriors, la imatge ha estat bàsicament aquesta. En fi, jo crec que això també és de Barrio Sésamo, o sigui, és que tampoc no... Se lo están inventando ustedes. No. S'ha votat, senyor Carrizosa. S'ha votat. Segons l'oposició, la fórmula escollida de debat únic que eximeix la norma de passar pel dictamen del Consell de Garanties Estatutàries vulnera els seus drets. No es solo es que sea ilegal, que ya lo hemos visto esta mañana y lo ha visto todo el mundo, que hacen ustedes lo que quieran. No solo es porque no tienen mayoría, no solo es porque no tienen apoyo internacional, sino porque lo que ustedes pretenden hacer vulnera los derechos de los catalanes. Si el que vostès ens estan plantejant és tot el que ens estan ensenyant, que és la pitjor cara de la política, la pitjor cara de la democràcia, li puc garantir que aquest projecte no sortirà endavant. Des de Junts pel Sí els han acusat de voler entorpir el debat i evitar la votació. I fem el debat polític. Va, que tenen por de debatre políticament sobre si tenim o no tenim dret a votar, home! De fet, la sessió s'ha hagut de suspendre dues vegades durant hores. Per tot plegat, està previst que la llei que vol legitimar el referèndum de l'1 d'octubre s'aprovi passada la mitjanit.